Durant unes prospeccions realitzades al terme municipal de Vilafranca, els arqueòlegs Inés Domingo i Didac Román han descobert unes pintures rupestres amb més de 7.000 anys d'antiguitat. Unes pintures que no només destaquen per la seva antiguitat, sinó que a més ho fan per la seva particular morfologia. Es cierto que hay muchos abrigos con arte levantino, pero a nivel numérico no suelen tener composiciones escénicas con tal número de figuras, y además el hecho de que las escenas de caza con ciervos, hasta ahora las que conocíamos, no superaban 5 ejemplares de esta especie. Y en este caso nos encontramos con una manada de 13 jabalís, de los cuales 10 son individuos adultos y 3 son crías. Este descobriment se suma a les més de 600 mostres d'art rupestre que estan registrades a la Comunitat Valenciana i és clau per a la investigació científica i històrica. Per això, des de Cultura s'ha anunciat que es prendran mesures perquè este patrimoni es conserve de manera adequada. Tècnics de Conselleria, tant de Castelló com en este cas de la Subdirecció de Patrimoni, van estar treballant per a dotar de la preservació de la cova, que en este moment no se va fer pública on està, lògicament per seguretat, i que pròximament espere que se puguen presentar. Tot i que la cova encara no estigui oberta al públic, la presentació d'esta troballa ve de la mà d'una nova aplicació 4D que pròximament estarà disponible i que permetrà visitar abrics rupestres semblants com la covatina del Tossalet del Mas de la Rambla.